Hola, en aquesta classe estudiarem les integrals de funcions racionals, és a dir, integrals en què apareixen funcions que són la divisió de dos polinomis. La primera cosa que haurem d'analitzar és els graus d'aquests polinomis. Pot passar que el grau del numerador sigui major o igual que el grau del denominador i l'altre cas que el grau del numerador sigui menor que el grau del denominador. Si passa això, haurem de fer la divisió dels dos polinomis. És a dir, escriurem el polinomi numerador dividit el polinomi denominador, tindrem un determinat quocient i un residu. Seguidament, escriurem la comprovació d'aquesta divisió, és a dir, que el numerador és igual en el quocient per el denominador més el residu. Si en aquesta relació ara la dividim tota per q de x, és a dir, dividim tot per el denominador, ens queda aquesta relació d'aquí. És a dir, aquesta relació ens diu que aquesta funció la puc separar en dues parts, amb un polinomi que és el quocient més una altra funció racional. I aquesta funció racional complirà que el grau del numerador serà menor que el grau del denominador. Serà el segon cas. Anem a posar aquestes idees amb un exemple en concret. Imagineu-vos que vos demanen aquesta integral d'aquesta funció racional. Fixeu-vos que el grau del numerador és major que el grau del denominador. Hem de començar fent la divisió d'aquests dos polinomis. Cap a x, multiplicam i canviem els signes. I ara sumam. Ara cap a més 5, multiplicam i canviem els signes. Fixeu-vos que hem obtingut el quocient i hem obtingut el residu d'aquesta divisió. Segons la relació que hem vist abans, podem escriure aquesta funció de la següent forma. I amb això, la integral que ens demanaven la podem expressar com la integral del quocient, que serà molt fàcil de calcular perquè és un polinomi, més la integral d'una altra funció racional, però ara aquesta funció racional compleix que és del segon tipus, és a dir, que el grau del numerador és menor que el grau del denominador. A continuació, explicarem una tècnica que ens permetrà resoldre aquest tipus d'integrals. En el nostre esquema ja hem vist el primer cas, anem a veure què passa en el segon cas, que el grau del numerador sigui menor que el grau del denominador. El procediment consisteix en mirar quines són les solucions de l'equació denominador igual a 0. Hem de resoldre aquesta equació. Aquesta equació pot passar tres coses. Que totes les solucions siguin diferents, deim que té arrels simples, que algunes solucions de x apareguin repetides o fins i tot que tingui alguna arrel complexa, és a dir, que no sigui un nombre real. En aquest vídeo només veurem els dos primers casos, és a dir, que tingui arrels simples i que tingui arrels repetides. Començarem fent un exemple del primer cas. Ens demanen seguir calculant la integral que havien començat a l'exemple número 1. Veiem que és una integral racional i ens hem de fixar amb el denominador. Hem de calcular quines són les solucions de l'equació x al quadrat menys 5x més 6 igual a 0. Això és una equació de segon grau. Si la resolem, veiem que té arrels simples. La tècnica consistirà en agafar aquesta fracció algebraica i descomposar-la en dues fraccions més senzilles. La forma de fer-ho és la següent. Posarem un nombre a, que de moment no sabem el que val, l'haurem de calcular, dividit per x menys la primera solució, que és 3, més b, x menys la segona solució, que és 2. Ara, l'objectiu és trobar que han de valer a i b. Per fer-ho, efectuarem aquesta suma de fraccions calculant el mínim comú múltiple. El mínim comú múltiple simplement és multiplicar els dos denominadors. I fem la suma i ens queda x menys 2
per A més x menys 3 per B. Ara, si efectuem aquest producte, evidentment trobarem aquest polinomi. Per tant, aquest denominador i aquest denominador són iguals. I dèiem, si aquesta fracció és igual a aquesta i els denominadors són iguals, doncs per força els dos numeradors també han de ser iguals i escriurem que aquest polinomi ha de ser igual a aquest. Aquesta fórmula ha de ser certa sempre per qualsevol valor de x. Triarem com a valor de x 2, perquè quan substituïm aquí, la a desapareix i podrem trobar directament la b. Si substituïm 2, ens queda de 9 per 2 són 38, menys 31, és a dir, donarà 7, la a desapareix, com hem dit, i queda més 2 menys 3, quedarà menys 1b. Per tant, aquí automàticament sabem que b ha de ser igual a menys 7. Si ara dèiem que x sigui 3, la b desapareixerà i podrem trobar a. Per tant, si posem que x sigui 3 i fem l'operació, és a dir, de 9 per 3, que són 57, menys 31, és a dir, dona 26, i aquí tenim 3 menys 2, és a dir, 1a, sabem que a ha de ser igual a 26. En tot aquest procediment hem aconseguit expressar aquesta funció racional com la suma de dues fraccions més simples, aquesta i aquesta. Doncs l'integral d'aquesta funció serà l'integral d'aquesta menys l'integral d'aquesta. Finalment, haurem de calcular dues integrals que ja seran immediates. El 26 i el menys 7, que són constants, sortiran de fora de les integrals i ens quedaran. Ara, cadascuna d'aquestes integrals és un logaritme neperià. És el logaritme neperià del valor absolut de x menys 3 i el logaritme neperià del valor absolut de x menys 2. Ho escrivim, és 26, logaritme neperià de x menys 3, menys 7, logaritme neperià de x menys 2, més una constant. És important que penseu a escriure aquests valors absoluts, perquè el logaritme neperià d'un nombre negatiu no existeix. Anem a fer un darrer exemple per explicar el cas en què el denominador tingui arrels repetides o múltiples. Ens demanen calcular la primitiva de la funció 1 partit x al cub més x al quadrat. Primer de tot mirem els graus. El grau del numerador és menor que el grau del denominador. No fa falta fer la divisió. Tot seguit, mirem el denominador i intentem resoldre aquesta equació. Aquesta equació és molt fàcil, simplement hem de treure factor comú, x quadrat, i ens queda. Aquesta equació factoritzada també la podem escriure així, x al quadrat és x per x. I això serà 0 si cadascun dels termes o dels factors és igual a 0, és a dir, quan x sigui igual a 0, quan x sigui igual a 0, o quan tot això sigui 0, i per tant aquí vol dir que la x ha de ser menys 1. Per tant, té tres solucions, que x sigui 0, repetida dues vegades, i l'altra que és x igual menys 1, que no està repetida. Ara el que hem de fer és expressar aquesta fracció en fraccions més senzilles. Les arrels que són simples, com ara menys 1, funcionen igual com abans. Posem un nombre dividit x menys l'arrel. I ara, per cada arrel que estigui repetida, escrivim tantes fraccions com les vegades que estigui repetida, posant un coeficient diferent en cada cas. I en el denominador posem l'arrel x menys 0, x menys 0, i l'elevem x elevat a 1, x elevat a 2, o si estigués repetida 3 vegades, doncs més dx elevat a 3, etc. Ara efectuem aquesta suma fent termini comú múltiple, que serà comuns i no comuns en el major exponent, per tant serà x quadrat per x més 1, i fent la suma serà x al quadrat per a, més x per x més 1 per b, més x més 1 per c. I com que els denominadors de les dues fraccions són iguals, aquest numerador ha de ser igual a aquest numerador. I trobam una equació per trobar
que val A, B i C. Aquesta equació ha de ser certa sempre per qualsevol valor de x i anem a agafar valors de x que siguin fàcils. Si posem que x sigui 0, resultarà que 1 ha de ser igual a x quadrat per 0, no se'n va, 0 per b se'n va, i aquí ens quedarà 0 i 1 és 1, 1 a c. Per tant, ja sabem que c ha de ser igual a 1. Si posem que x sigui igual a menys 1, ens quedarà que 1 ha de ser igual a menys 1 al quadrat, que és 1, per a més. Fixeu-vos que ara aquí ens quedarà menys 1 i 1, que és 0, menys 1 i 1, que és 0. Per tant, aquests dos desapareixen. Més 0, més 0. D'aquí deduïm que A també ha de ser igual a 1. I ara, per trobar el coeficient que falta, saber, podeu donar un altre valor que vulgueu. Per exemple, si doneu que x sigui 1, donarem valors petits, queda que 1 serà igual a A més 1 per 2, 2b, més 2c, i d'aquí podem aïllar. Vull dir, b serà 1 menys A menys 2C partit per 2. Substituïm els valors que hem trobat i trobam que B és menys 1. Resumint, hem trobat els valors de A, B i C en aquesta descomposició, de forma que aquesta integral la podem expressar com suma de tres integrals. Les dues primeres integrals són un logaritme neperià i la darrera és immediata, és una integral d'una potència. Vos deixo que comproveu que la integral és menys 1 partit per x. Per tant, escrivint la resposta serà el logaritme neperià, valor absolut de x més 1, menys, perquè aquí tenim un menys, logaritme neperià del valor absolut de x, menys 1 partit per x, més constant.